Xiva, directora d'Economia Circular de l'Agència de Residus, després en Joan Carles Fernández i per acabar l'Helena. Si us sembla, Pilar, podem fer aquesta ronda ràpida i després aprofundim amb les preguntes del debat. Perfecte, Rosa, moltes gràcies. Bon dia a tothom i felicitats per aquest debat que estic trobant que és molt interessant i, com s'ha dit, molt necessari, perquè realment les borilles han estat fins ara o fins fa poc un residu, des del punt de vista de la gestió de residus, bastant invisible, malgrat surts al carrer o vas a les platges o quan es fan neteges de platges. És, com s'ha dit abans, dels residus més abundants. La Comissió Europea diu que és el segon que es troba més a les platges, no? Des del punt de vista de gestió de residus, és com si no hagués existit fins ara. Jo m'he pres la molèstia de mirar-me la llei espanyola, la llei legislatiu català i fer la cerca i no és que no apareix ni la paraula tan sols fins ara. Vull dir, realment ha estat un residu igual que altres residus, no és l'únic. No sé, els xiclets, per exemple, que també han sortit, també és una altra cosa que és un residu molt present als carrers, als espais, però des del punt de vista de gestió no se li ha prestat una atenció molt especial. Això està canviant i ha canviat, sobretot aquesta perspectiva des que el tema del littering, o sobretot especialment el tema del marine littering, ha entrat al debat públic. Llavors hem vist, escolta, que ens estem trobant moltes borilles i això té un impacte molt important. I jo crec que la fita més important que hem tingut en els darrers anys és realment l'aprovació de la directiva de plàstics d'un sol ús, com s'ha esmentat abans, que es va aprovar el juny del 2009, i que per primera vegada s'inclouen mesures específiques per a aquest tipus de residus. Ho ha comentat una mica en Joan. Jo volia recordar que inclou mesures dels productors de requisits de marcatge. Vull dir que aquests productes, quan es posen al mercat, han d'estar correctament etiquetats amb els impactes que tenen al medi ambient i quina gestió s'han de fer. Hi ha l'aplicació de responsabilitat ampliada del productor, molt important. Ens està dient que això, a més, que s'ha de transposar abans del 5 de gener del 2023. Per tant, aquesta aplicació de responsabilitat ampliada del productor implicarà l'assumpció d'una sèrie de costos per part dels fabricants molt important i que ens pot ajudar a fer moltes coses. I també obliga a fer una sèrie de mesures de conscienciació pagades pels productors que també ens han d'ajudar. No es preveu la recollida selectiva. Fins ara, en aquesta directiva SUP de plàstic d'un sol ús, no està obligant els productors a fer una recollida selectiva. Aquí hem estat parlant, ja ha començat a sortir el tema que hem de fer, hem de valoritzar. Jo, evidentment, a la perspectiva de l'economia circular, ens diu que hem d'aprofitar al màxim els recursos que estan en circulació. Això està clar, però jo penso que la primera prioritat respecte a les borilles és treure-les del medi, treure-les dels carrers, treure-les de les platges, treure-les del mar. Aquesta és la primera prioritat i això ho hem d'aconseguir amb prevenció, com s'ha dit, i ho hem d'aconseguir assegurant-nos que hi ha una recollida efectiva i anirem avançant a mesura que també a nivell tecnològic anem desenvolupant projectes o tecnologies que ens permetin la seva valorització, ja anirem avançant, però per mi, prioritat número 1, treure aquest residu del medi natural. Comencem a tenir projectes. Des del nostre ordre d'economia circular ja hem tingut 2 projectes que parlen de borilles, aquest d'Arrecero i el d'Andròmines. Escolta, això anirà avançant també i crec que entre tots hem de col·laborar perquè així sigui, però treballant amb aquesta perspectiva. Gràcies. Gràcies, Joan Carles. Molt bé, moltes gràcies en principi per convidar-nos en aquesta interessant presentació que heu fet. Jo voldria felicitar l'Alba per la introducció, que m'ha agradat molt, Alba, ha estat molt bé la introducció. Al Joan, jo també crec que és un tema molt important el tema normatiu. Jo entenia que a Barcelona hi ha una sanció per qui tiri una borilla al terra, que em sembla que era de 90 euros, i crec que a Madrid és de 750, una xifra molt més gran. Jo crec que aquest és un dels temes claus. I com ha dit la Pilar, és molt important evitar que la borilla arribi al terra i, sobretot, evitar que la borilla arribi al mar. Jo crec que és una gran preocupació i és una cosa que hem d'evitar de totes. Un tema que jo voldria ficar sobre la taula és el tema de la toxicitat de la borilla. Hi ha més de 8.000 contaminants tòxics a la borilla i jo, quan veig borilles en el terra, veig una dispersió de residus tòxics. El tema de la recuperació d'aquestes borilles, des de l'àrea metropolitana no s'ha plantejat perquè no tenim, recordeu que l'àrea metropolitana tenim la competència del tractament però no de la recollida. Per tant, fins que els municipis no ens aportin quantitats significatives no podrem començar a valorar quina és la millor tècnica disponible.
Sí que voldria recomanar amb el Jordi, que ha fet una presentació molt interessant de com recuperar les burilles, el tema de l'anàlisi del cicle de vida. És important la toxicitat de la burilla, l'estarem passant a les aigües o l'estarem passant als fangs o al carbó actiu que utilitzem, però al final estem fent una transferència de toxicitats. És important controlar molt bé aquesta transferència de toxicitats, no? És a dir, a veure si per resoldre, no sé, 10 tones de burilles contaminarem 10.000 metres cúbics d'aigua, no? I, per tant, aquests temes ens preocupen molt des de l'àrea metropolitana. Si voleu, després en podem continuar parlant. Hola, bon dia. Des de ReZero fa temps que ens preocupa, que tenim interès per treballar sobre aquest residu, com deia la Pilar, poc treballat, gairebé invisible, però és veritat que els que portem temps fent caracteritzacions, fent neteges, treballant amb residus, sempre va quedant burilles. Fas una caracterització i de la resta o d'altres fraccions hi apareixen les burilles. I què fem això? I amb aquest objectiu nostre d'intentar avançar cap al residu zero i que la fracció resta realment donar-li sortida i que cada vegada sigui menys, doncs ens rondava pel cap quines opcions teníem i com podíem ajudar des de ReZero. I l'oportunitat de la convocatòria de l'Agència de Residus d'Economia Circular va ser això, va ser l'oportunitat per pensar quina aportació podem fer des de ReZero a solventar un residu, una problemàtica que produeix aquest residu que ja hem comentat i que sabem tots. Ja teníem experiència, l'estiu del 2019 vam fer les campanyes Zero Beach a 3 platges metropolitanes i entre diferents mesures que es plantejaven a les platges per reduir els residus, una de les mesures era declarar uns fragments d'aquestes platges lliure de fum. I vam veure que era una mesura molt efectiva de les caracteritzacions fetes abans d'implantar les mesures i les caracteritzacions fetes durant aquestes proves pilot, doncs vam veure que els resultats eren molt significatius. Per tant, les solucions o les alternatives està clar que passen per prevenir i per reduir el consum. Per altra banda, pensem això com sempre, des de ReZero, volem que es compleixi el principi de qui contamina paga i, per tant, també volíem fer una aproximació a aquests costos econòmics que suposen per tots, que estan assumint les administracions municipals. Per tant, tots nosaltres estem assumint aquests costos de recollida, d'abandonament i creiem que s'ha de posar també la directiva SUB en parla ja d'aquesta responsabilitat ampliada del productor, però com s'aterra, creiem que és important que s'aterri, que no sigui compensar certs costos, que no compensi, sinó que íntegrament es faci càrrec d'aquests costos que suposen aquests residus quan es posen al mercat. Per tant, aquest debat de si és eficient o no energèticament o quins costos, si ells posen al mercat un producte que es convertirà en residu, han d'assumir aquesta part de què se'n farà després aquest residu. I, per tant, per exemple, a nivell de toxicitat que en parlaves ara, Joan Carles, evidentment, han de també fer un treball de reduir la toxicitat d'aquests, o de fer desaparèixer aquests filtres, buscar alternatives reutilitzables, o que aquí les administracions i d'impulsar que el paper de les productores, de les tabacaleres, facin una reacció i no es continuï com fins ara. Moltíssimes gràcies. Doncs, si us sembla, jo crec que el debat ja s'està generant, està molt animat, i dir-vos també que tenim diverses preguntes, tenim ja 5 o 6 preguntes també per part dels participants.